Tot just ara acabem de votar i de debatre una proposta de resolució, que ja no és proposta, que ja és una resolució en ferm, del 13è Congrés de la UGT de Catalunya, que li hem dit plantem cara a la crisi. I quan parlem de crisi, a la UGT volem parlar de persones, de les 500.000 persones que en aquests moments busquen feina a Catalunya i no la troben, i pensem que 200.000 d'aquests estaven treballant fa uns mesos, i dels a prop de 75.000 treballadors que s'han vist afectats pels expedients de regulació d'ocupació. Aquesta resolució el que diu és: constatem una situació de crisi, constatem que l'estem pagant els treballadors i el que volem és poder gestionar la crisi per sortir millor que com vàrem entrar, perquè és evident que veníem de tenir un model productiu amb peus de fang i volem sortir amb un model productiu, amb les bases sentades d'un model productiu sòlid, amb sectors competitius i que generin ocupació de qualitat. Sembla que el pla de rescat de la indústria ha estat agafat pels governs, tant per la Generalitat com pel govern de l'Estat, i s'han posat recursos a sobre de la taula, no tots els necessaris, però tenim una política en aquest sentit de liquiditat a les empreses, insuficient, descoordinada, però la tenim. Però el que no veiem és les millores de la protecció per desocupació i no veiem l'atenció als aturats i a les aturades com caldria. Per tant, aquest plantem cara a la crisi que avui hem aprovat al nostre Congrés significa, en primer lloc, vetllar per l'ocupació i vetllar per les persones que han perdut la seva ocupació. El que estem reclamant al Govern de la Generalitat és la millora de la renda mínima d'inserció, però sobretot la posada en marxa de la renda garantida de ciutadania. Reclamem al Departament d'Economia, al Departament de Treball, al Departament de, no sé, al conjunt del Govern de la Generalitat, que des del marc de l'acord estratègic engeguem amb caràcter d'urgència les mesures necessàries perquè no hi hagi una situació que vagi de les persones de l'atur, de l'ocupació a l'atur, de l'atur a la prestació i de la prestació per desocupació a la pobresa. Vull dir, aquest últim trànsit no es pot donar i, per tant, quan s'acabi la prestació per desocupació hi ha d'haver una prestació econòmica associada a itineraris personalitzats d'inserció laboral perquè les persones, quan més ràpid possible, es tornin a inserir al mercat laboral. En aquests moments el govern de l'Estat té marge de maniobra per poder endeutar-se i poder tirar endavant polítiques d'inversió pública. Considerem que aquestes són imprescindibles. Estic parlant d'un pla d'inversió en equipaments de serveis a les persones. I estic parlant sobretot del compliment de la llei de la dependència i, per tant, un pla d'inversions en equipaments al servei de la dependència. I estic parlant de l'escolarització de 0 a 3 anys. Estem demanant també que s'agilitzin tot el que té a veure amb les inversions en infraestructures a la mobilitat, infraestructures energètiques i també infraestructures tecnològiques.